olors de pantalons curts envaint el supermercat, l'olor de sardines del veïnat, els mosquits tigre, perfils al telèfon amb fotos de gats a la piscina, els bufets dels hotels, els càmpings i les caravanes, els suplements culturals dedicats a llibres d'autoajuda, les emissions dels festivals de música de Benidorm. Podríem anar al sud de França, m'havies dit, mentre remenaves al foc unes carxofes i em parlaves de Turó i de les grans caminades que faríem per terres d'Aquitània. Jo només desitjava un lleu i amable refredat que em justifiqués tot l'estiu en pijama a casa. Podria sortir, em deia servint-nos una copa de vi blanc. Podria creuar el carrer de casa, seure al banc d'enfront i imaginar-te a través de la finestra, cuinant carxofes i conversant sobre Turó. Aniria endevinant-te'n els contrallums de la casa, intuint el reflex del teu cos passejant en pijama, mentre a la ràdio insisteixen que aquest serà, amb diferència, l'estiu més càlid dels últims anys.